200 persones s'han volgut apropar avui, un dimarts a les 7 de la tarda, quan hi ha feina, hi ha nens petits, hi ha escoles, hi ha extraescolars, però molta gent ha vingut a donar la solidaritat al poble ucraïnès. Tenim molts veïns i veïnes d'Ucrània al municipi, els heu volgut rebre en persona per donar-los mecanismes amb la tècnica de nova ciutadania de l'Ajuntament perquè els hi faciliti la informació que puguin necessitar i mostrar directament tot el suport del nostre Ajuntament en tot el que puguin necessitar. Llavors, des d'aquí el que farem a partir d'ara és ens posem a la seva disposició, tenen el nostre contacte i esperem i desitgem que no els hàgim d'ajudar molt, perquè realment m'han explicat algunes coses, algunes històries complicades, tenen amics, tenen familiars, la seva gent està allà i pateixen moltíssim per les seves vides. Sí, o sea, como mi familia está todavía en Ucrania y tengo ahí, o sea, mis hermanos y mi hermana menor de edad, y quiero recoger desde ahí, porque los niños no tienen que ver la guerra. Y, o sea, me han ayudado que tengo derechos de recoger aquí y, o sea, después me van a explicar qué papeles lo necesito para recogerlo ahí.